La Ronda del Mig, pel seu pas a les Corts, és una fractura oberta que divideix els barris. És una zona de molt trànsit i des de Tries per Barcelona, Junts per Catalunya, ens sumem a les reivindicacions dels veïns. Ens sumem a les reivindicacions demanant que es comenci a treballar l'estudi del seu cobriment. Aquest espai podria ser un espai de trobada, un espai verd, un espai pacificat, que beneficiaria a tot l'entorn. Sabem que és una obra complicada, complexa, que pot durar molt de temps, però hem de començar a caminar. Per això, el que demanem al govern municipal és que aquesta obra, que aquest projecte, entri en la seva agenda i que comencem a fer els estudis previs per estudiar la viabilitat del projecte. D'aquesta manera es podria començar també a treballar amb els veïns el futur d'una solució. També demanem que es creï una comissió de seguiment amb els veïns i veïnes per poder fer seguiment de les solucions que es poden trobar per al cobriment i per la millora dels entorns de la Ronda del Mig pel seu pas al districte de les Corts.